Una saludada des de l'estadi, com vostès veuen aquí, el gran protagonista d'aquest vespre, el Ronald Koeman, amb el número 4, titular després de 145 dies, després d'aquell 27 d'octubre, on es va lesionar a l'estadi Vicente Calderón en partit de Lliga davant l'Atlètic de Madrid. A punt 3 minuts perquè comenci aquest partit, que dirigirà el iugoslau Zoran Petrovic. Ja tenim alineacions per part del Barça, Subicerret amb el número 1, amb Nando amb el 2, Ferrer amb el 3, Ronald Koeman amb el 4, Serra amb el 5, Vaquero amb el 6, Eusebio amb el 7, Stoico com el 8, Julio Salinas amb el 9, Amor amb el 10, i Chiqui Begristany amb el número 11, quan ara en aquests moments surten els 11 titulars de l'equip que prepara Charlie Reixac, a la banqueta amb el 12 Urbano, amb el 13 Busquets, el porter suplent, amb el 14 Pirilla, amb el 15 Andoni Goicoechea, que sembla ser que de moment el reserven per no cansar-lo massa, i amb el número 16 el jove Salvador Herrera. Per part del Dynamo de Kyiv, Zhitkov, Lovni, Betza, Terkac, Matovalenko, Kovalec, Víctor Morov, Zaid, Zelenko, Yurchenko i Jouran. Aquest equip que prepara Anatoli Puzak. Per part del Barça, tres baixes importants. La del capità Leixanko, per sanció, va haver la segona targeta groga en competició europea en el partit d'anada jugat a l'Estadi de la República davant el Dynamo de Kyiv, i per tant ha de complir un partit de sanció, i dues per lesió, com són les de Michael Laudrup i les del jugador català del futbol, com són en Miquel Soler. Un Miquel Soler que avui tenim l'honor de tenir-lo al nostre costat com a comentarista tècnic, i nosaltres el que hem de fer ja és saludar a Miquel Soler, agrair-li el fet que estigui a la cabina de comentarista. Gràcies, Miquel, i un partit que sembla ser que és fàcil, es presenta fàcil pel Barça amb aquest 3-2 a la nada. Home, en si sembla que l'espectador ho veu així, no? Perquè no hi ha molta afluència de públic en comparació a la setmana passada, no? El que sí que és veritat és que s'ha aconseguit un resultat de 3-2, però no significa que ja tot estigui dat i beneït, no? Penso que aquest partit s'ha de jugar amb molta serietat, com ja s'ha vingut dient durant tota la setmana, perquè el Dynamo de Kyiv, malgrat que és un equip amb una mitjana d'edat de 22 anys, jo penso que, tenint en compte que també el seu entrenador diu que no tenen res a fer, penso que jugaran de la forma peculiar que tenen ells, de jugar al contraatac, no? A més, tenint en compte que nosaltres sempre juguem molt avançats, no? Miquel, i un Barça que avui Andoni Goicoechea és a la banqueta, sembla ser que ha patit algun cop, no està lesionat, podria jugar... No, jo penso que el que m'ha dit, doncs, la lesió que pot tenir o el cop que pot tenir, doncs, no li impediria jugar aquest partit com no li van impedir jugar la setmana passada, no? El que passa és que jo penso que, tenint en compte el resultat que es va aconseguir allà, doncs, no sé, potser Reixac ha volgut donar una mica més de pressió en el centre del camp, doncs, incorporant a Ferrer i posant a darrere Serna, no? Un Ricardo Serna, Miquel, que torna a la titularitat després de Sena Seca, inclús s'ha parlat que podria ser un segon cas Lluís Milla, perquè quan es tracta de renovar, ell ha posat uns petits entrebancs i ha perdut la titularitat. Jo penso que injustament ara té totes les de rebre, perquè com que ell sembla que té alguns problemes en la seva renovació, perquè no hi ha un acord ple, em sembla ser que ara la gent es tira damunt d'ell com si fos un element desestabilitzador, i penso que no té res a veure. Ell evidentment ho portarà com la seva consciència li dicti, però esclar, s'ha vist fora i ara la gent ja apunta que pot ser un altre cas Milla. Jo penso que no, que ell està tranquil, i esclar, quan se'l necessita, doncs ell juga, i avui segurament que farà un partit típic dels seus, no? Vull dir, una entrega total i un bon marcatge al seu davanter, no? Penso que és un dels jugadors més regulars de l'equip sempre quan juga. És ben cert el que està dient Miquel Soler, com dèiem, un dels dos lesionats del Futbol Club Barcelona, que aquest vespre no pot ser sobre la gespa, un Miquel Soler que es va lesionar el 24 de febrer a l'estadi de Zorrilla, davant el Valladolid, un Miquel Soler que tenia ja la titularitat guanyada, però ell ens comentava abans d'arribar aquí que té ganes ja de jugar aquest partit clau de cara a la Lliga del proper dia 30 d'aquest mes de març, aquí a l'estadi entre el Barça i l'Atlètic de Madrid, un partit en què creiem, i creu tothom, que es pot decidir la Lliga en cas que guanyin els homes de Reixac, Toni Brins i Johan Cruyff, un home que, com dèiem, semblava ser que avui seria a l'estadi, a la llotja, per presenciar aquest partit. Els metges li van recomanar ahir que no ho fes, que es quedés a casa a veure el partit per la televisió. En aquest partit que acaba de començar, amb arbitratge de Zoran Petrovic, la pilota per Risto Stoikov, que ha posat ja la directa. El primer llançament a porta per sobre el travesser, amb efecte de Risto Stoikov, un home que té unes ganes increïbles, i després del seu càstig ha jugat en 5 partits, ha marcat 9 gols. Déu-n'hi-do, Miquel, la ratxa que porta la jugadora Risto Stoikov. Tot i que té mal caràcter al camp, també. Sí, el que passa és que aquestes reaccions ja viscerals, jo penso que ja són molt típiques d'ell, no? Ja són molt intrínseques amb ell, i costa, doncs, que se les pugui canviar, no? El que sí que és veritat és que ell ha de ser conscient que moltes vegades amb el seu comportament
tant si l'àrbitre és just o no és just, o que si és veritat és que a vegades pot perjudicar també a l'equip, perquè es quedes amb un jugador de menys i es noten, no? Es nota jugar amb un de menys. Així ho deia Charlie Reixac després del partit del passat dissabte entre el Barça i l'Osasuna, partit en què Charlie es va veure obligat a substituir Risto Stoichkov a mitjans de la segona part, després que es va enfadar amb el col·legiat del partit, en Frategui Roca, i va enviar l'esfèrica a la graderia després de el que l'àrbitre xiulés una falta del jugador búlgar. Aquí veiem la pilota ja, Ricardo Serra, l'home que torna a la titularitat, amb Eusebio també recuperarà la pilota, Fernando, al Barça, recordem que té la renda de 2-3 aconseguida el passat dia 6 de març a l'estadi de la República, ha intentat combinar ara Eusebio, Nando s'endú l'esfèrica a aquest home, el número 5, el capità Matovalenko, i Ronald Koeman que s'emporta els primers aplaudiments, un cop ha tocat la primera pilota, Ronald Koeman, titular del futbol com a persona. Jo crec que també, Miquel, degut a la baixa aquesta obligatòria de José Ramón Aleixanco per sanció. Sí, penso que l'entrenador, en aquest cas, Xavi Reixac, ha volgut aprofitar dues oportunitats. Una és la baixa per sanció d'Aleixanco i també la segona és el resultat positiu que es va aconseguir allà. Això fa que després de veure els entrenaments, que ja està mantenint o ja està recuperant el to físic i també una mica doncs, les característiques que són típiques d'ell, doncs s'hagi atrevit a posar-lo, no? La pilota als peus del porter Alexander Zivkov. D'aquest Dynamo... Des d'aquí costa saber qui són ells, eh? Fins que no veus el número. El que sí que està clar, Miquel, que des d'aquí dalt es veu la distribució... Sí, sí. Tàctica. És el més positiu, no? Des d'aquí on es veu perfectament tot. Els errors que poden tenir ells, alhora quan ells no tenen la pilota, quan la tenen, i al revés, no? Tal com ens movem nosaltres, també. Ara aquesta passada de Stoichkov per Vaquero, l'errada del jugador basc, que sembla ser que coixeja, qui es queixa del turment de José Mari Vaquero, un dels homes que també podria haver estat dubte, juntament amb Goicoechea, Eusebio Amor, si un dels homes que han rebut cops en els darrers partits, aquí està Vaquero, però el lluitador, el motoret del futbol club Barcelona d'aquest Barça, que tal com tothom qualifica és una màquina de fer futbol, Vaquero una vegada més, Guillermo Amor, arribarà Eusebio abans que arribi Yurchenko, i atenció a l'equip del Dynamo de Kyiv, que els dos homes en punta, com són els joves Salenko i Yuren, dos homes increïbles, 21 anys, són els màxims golejadors, i són els homes que poden fer perillar aquesta defensa del futbol com a zona, però la veritat és que tècnicament, tàcticament, són molt superiors els homes de Charlie Reixac. Charlie Reixac avui es troba per segona vegada a la banqueta del Barça en partit europeu, va fer la seva estrena el dia 6 de març a Kyiv. Aquí la passada llarga de Víctor Moroz, no és fora de joc. Veurem el que fa el número 8, era Zaets, autor del primer gol del Dynamo en el partit d'anada, la pilota directament fora, no hi ha arribat la davantera de l'equip que prepara Anatoli Puzek, un home que va fitxar pel Dynamo el 1965 per jugar en el seu equip. Va estar jugant en aquest equip fins al 1972, va ser internacional 14 vegades i el 73, després d'una greu lesió, es va haver de retirar del futbol i va passar a ser el segon entrenador del Dynamo sota les ordres de Valeri Lobanovski, el que fou seleccionador també durant molts anys i que el passat estiu, després del Mundial d'Itàlia, va passar a ser seleccionador de la selecció dels Emirats Àrabs Units. Aquí està Julio Salinas, en té dos a davant. Julio, la pilota, arriba Ronald Koeman, l'obertura cap a Eusebio, el fals lateral dret, Eusebio per Chiqui. Stoichkov, el que havia caigut a terra de l'entrada, Petrovic no ha assenyalat falta, la pilota per Alexander Zivkov. Portem ja gairebé 5 minuts de la primera part, continua l'empat a 0 a l'estadi, que de mica en mica s'ha anat omplint. Sembla que podria ser que arribéssim a la meitat de l'aforo. Ha recuperat l'esfèrica Albert Ferrer, un home que ahir va aconseguir signar ja per primera vegada el seu contracte professional com a jugador de futbol per part del futbol com a persona, un contracte que no acabarà fins al 1995. Vaquero no pot. Vaquero fa l'efecte que s'està ressentint ara. És un problema que té. Se li nota, no? Sí, perquè en cada acció intenta
que el rival no s'aproximi molt amb ell. Atenció, Miquel, perquè quina passada de Chiqui Tristany, llarga cap a Risto Stoikov, ha pogut posar la cama molt bé, Betza, i ha salvat el perill. Veurem com segueix José Mare Vaquero, no el veiem físicament gairebé. Endavant, Quique. Surt a escalfar el Goicoechea. Sí, sí. Aquí veiem la repetició, com li ha tret de la punta de la bota a Risto Stoikov, un home que està en marxa. Atenció, bé, Ferrer, ara que arribarà abans que el davanter, el que passa és que la pilota surt per la línia de porteria. Val a dir que aquesta és la vuitena vegada que el Barça és a quarts de final de la Recopa i ho té tot a favor per accedir ja a les semifinals d'aquest torneig de la Recopa, que ha guanyat en tres ocasions, l'any 79, el 82 i el 89. Per la seva part, el Dynamo de Kyiv, ha guanyat dos cops la Recopa d'Europa. La primera, el 74-75, davant el Ferencváros d'Hongria per 3-0. Final que va guanyar aquest equip d'Ucraïna. I la segona vegada que va guanyar la Recopa va ser l'any 86, davant el conjunt espanyol de l'Atlètic de Madrid. Final que es va jugar a Lyon per 3-0. Ronald Koeman cap a Albert Ferrer. I Albert Ferrer cap a Noni Subirats, que creiem que ben poques pilotes tocarà aquest capvespre. Per part de l'equip soviètic es troba a faltar un dels seus millors homes, el capità Zveiba, que no ha pogut viatjar a Barcelona. En el seu lloc ho ha fet Grisgina, que es troba a la banqueta. Un Dynamo, que és l'equip que a la dècada dels 80 va ser un dels millors d'Europa, però que a partir del 87 va començar a notar les baixes de moltíssims dels bons jugadors que tenia. Qui no recorda els Vilanov, els Blokhin, els Protasov, els Cunyasov, atenció per Julio Salinas. No ha arribat Risto, ha pogut tallar Terkac. I com dèiem, troben a faltar molt aquestes baixes d'aquests jugadors que han marxat del seu país cap a altres lligues. Atenció, va continuar per ell. Ha arribat ara Stoichkov. Ha tret la defensa de la manera que ha pogut. Ha tallat bé Ricardo Serna per Albert Ferrer. Albert Ferrer, que se'n va bé del Trau Lousny. Continua Albert Ferrer. És tot força Albert Ferrer, la pilota que entén l'aire. Chiqui Beristany, llançament del pau! Ullo! Desperó, que li ha deixat a Chiqui Beristany. La rematada amb la cama dureta de Chiqui, la dreta. En efecte, veiem la repetició, que ve el Paqui Julio. Veiem Chiqui amb la dreta, com la vol col·locar tan bé que s'estavella el pal esquerre de la porteria de Gitkov. Minut 8, primera gran ocasió del Barça. I el públic s'anima. Déu-n'hi-do, Miquel, aquesta, eh? Sí, la jugada està molt ben trenada. El que es pot comprovar una mica des d'aquí és que fan els marcatges tant a un home en concret que quan un... És a dir, que no es veuen moltes ajudes a vegades, perquè fins i tot hi ha hagut una jugada que Vaquero ha corregut uns 20 metres sense que ningú li sortís a l'hora d'intentar parar-lo. Crec que una de les millors línies d'aquest Dynamo era la defensa, tot i que la seva inexperiència internacional, tot i que són joves, era una de les millors línies, segons deia Anatoli Kuzak. Però bé, sembla ser que els marcatges tampoc són molt estrictes. I volem preguntar-li al nostre convidat en estudi, Xavier Escargorta, primer dir-li bon vespre des d'aquí a l'estadi, per veure quina és la seva opinió. De moment d'aquests hi ha 10 minuts de la primera part. Bon vespre, Xavier. Sembla ser que Xavier Escargorta no es pot escoltar. Aquí la pilota continua tenint-la al poc o persona, Stoichkov, que amb la presència de Salinas es mou molt més per la banda dreta de l'atac barcelonista. Salinas es troba més al centre. La pilota, ara Eusebio, que ha relliscat. Ha recuperat Víctor Moroz. La falta que li ha fet per darrere Eusebio. Aquest home, Salenko, un dels més perillosos. Feia estona que no hi havia cap falta. Mira que dèiem que els marcatges no són molt estrictes. Els soviètics deixen jugar... Sí, sí, la veritat és que sí, no? Estan deixant jugar i... Això és el que ha semblat des d'aquí, no? Que tenen un jugador, marquen un jugador en concret i es desentenen gairebé dels altres, no? A vegades... Llançament de Terkac, aquest home, el número 4, directament a les mans d'en Doni Subirats, la pilota Fernando,
torna una altra vegada l'atac del futbol club Barcelona. El Barça, ja recordem que setzens de final d'aquesta Recopa de 1991 va deixar fora de competició el Trabzonspor de Turquia. En vuitens de final ho va fer davant el Fram de Reykjavik, tal com s'ha pogut veure abans de la transmissió en aquest vídeo que s'ha preparat des dels estudis de Sant Cugat. La pilota la té Risto Stoikov, cap a Salina, com aguanta Salinas. Stoikov, l'atac del Barça, ha refusat el marcador, Petze. Se'n va, com pot ara, Lloren, el número 11. Atenció, perquè són 4 contra 5. Ha pogut refusar Ricardo Serna, cap a José Mari Vaquero. Volem si està recuperant el jugador del Bas. A mica a mica ho va fent perquè Andoni Goncochea s'ha sentat una altra vegada a la banqueta al costat dels seus companys, Urbano Busquets, Pinilla, Herrera, i Charlie Reixac i Toni Brunjeslot. Salines, endarrerint per Stoikov. I Petrovic, que assenyala l'out pel Futbol Club Barcelona. Per aquests homes que hi van rebre la visita per primera vegada en un entrenament del tècnic Johan Cruyff, que va anar, es va presentar a l'entrenament d'ahir dimarts aquí al miniestadi, on es troba tot el planter per esperonar els jugadors. Fa goig, no, Miquel, que vingui el tècnic, que està tenint una recuperació extraordinària. Sí, la veritat és que la impressió que em va donar és que es trobava en molt bon estat, no? És a dir, l'expressió de la seva cara, que a vegades pot delatar si es troba bé o no es troba tan bé, malgrat l'operació tan delicada que ha sofert, doncs se'l veia bé, no? Se'l veia molt bé i fins i tot, doncs, cridava l'atenció, no? La veritat és que es troba molt bé. Atenció a aquesta falta llançada per Ronald Koeman directament a les mans de Victor. És increïble la recuperació de Johan Cruyff, l'home que va ser operat el 27 de febrer, estem a 20 de març, i ell ja tenia ganes, Miquel, de venir a veure el partit des de la llotja. Jo crec que d'aquí a poc, d'aquí a un mes i mig, com a molt, estaràs ja a la banqueta. Això jo crec que passa en tot, després de qualsevol lesió o qualsevol operació que has sofert. A mesura que tu em vas trobant bé, doncs em vas encoratjant i pensant que tens ja facilitat per avançar més i per fer més coses, no? T'ho estic dient també, evidentment no es poden comparar els problemes que, bueno, la lesió que jo he pogut tenir, la que evidentment l'operació de Supertell, no? Però em refereixo que et vas trobant bé, no notes dolors, i penses, home, jo penso que puc fer una mica més, no? És a dir, vas avançant i a vegades potser avances més ràpid del compte, no? Penso que, esclar, això ja és una cosa normal, no? Després ja és qüestió dels metges, evidentment si es vol fer una cosa ja seriosa i que tot vagi bé, doncs suposo que conservarà els passos que ha de seguir, no? Atenció per aquesta penetració d'Eusebio, que deia abans Miquel Soler, endreçada del jugador, està Julio Salinas sol! I l'errada de Julio Salinas dins l'àrea. El que estava dient abans Miquel Soler, el jugador Eusebio ha pujat des del cercle central i ningú entrava. No, només tenia una lluita de tu a tu amb el seu oponent, i si aconsegueix escapar-se del seu marcador, doncs gairebé ja va força lliure fins que arriba a uns 5 o 10 metres de l'àrea, que després ja ha de sortir un dels defenses que està lliure, possiblement el jugador que juga lliure en aquella demarcació, no? Però, evidentment, aquí es pot comprovar que és una mica una lluita d'un 1 contra 1, no? El que supera el seu contrincant té ja moltes facilitats per aproximar-se a l'àrea contrària per aconseguir un gol. El cas de Ferrer també ha estat clar quan s'ha aconseguit aquella jugada de gol del propi de Gristany, no? Sí, sí, està clar. La pilota ara que ha sortit per la línia de porteria que treu ja Antoni Julio Serreta. Val a dir que aquesta és la tercera vegada que el Barça s'enfronta a un equip soviètic en competició europea. L'any 78 a la Recopa es va enfrontar al Shakhtar de Donetsk, el va guanyar en setzens de final, i l'any 87 va ser a la Copa de la UEFA quan el Barça va eliminar el Dinamo de Moscou. Mai s'havien enfrontat en partit oficial Barça i Dinamo de Kyiv. Va ser les dues úniques vegades en dos amistosos. L'any 81 a la final del torneig 3 Herrera de la Corunya va guanyar el Dinamo per 2-1, i a la mateixa final de l'any següent, l'any 82, el Barça va tornar a perdre davant d'aquest equip soviètic per 4-1. Atenció a la centrada d'Eusebio, refusa amb el cap el número 8 Zaes, que formen l'eix central de la defensa juntament amb Derkac. La passada en profunditat per Stoikov, s'està jugant molt per la banda dreta, on es troba sempre Stoikov, la centrada d'ell, anava directament al cap de Vaquero, ha refusat, Koeman cap a l'esquerra, per Xiqui Miquel Estany, el centre en portar aplaudiments de Ronald Koeman.
un home que estava esperant aquesta nit, feia molt de temps, l'Oles Ferrer, en profunditat, se va fora, i com deia Miquel, Ronald Koeman, que estava esperant aquest dia, perquè gairebé han estat 5 mesos sense poder jugar cap partit oficial. Sí, és una lesió molt delicada, i a mi no puc parlar amb coneixement de causa perquè no l'he patit, però sí que he patit tendinitis, que et crea moltes molèsties. Moltes vegades, quan la vaig patir, doncs, en aixecar-te, notes que coixeges una mica perquè la primera sensació aquella de posar el peu a terra doncs et fa molt de mal, no? Aleshores, haver superat aquesta lesió, després ja creure doncs, que vas bé, que vas bé. Sempre notes una petita molèstia que et fa a vegades treure una mica el peu per pensar que pot anar malament, no? O que la recuperació que s'estava seguint doncs, pot alentir-se una altra vegada, no? I la veritat és que bé, que suposo que la devia estar esperant, no? Després de qualsevol lesió, m'espera doncs poder jugar un partit i trobar-se ja bé, no? No patir, no el fet de trobar-se bé físicament o de ritme de partit, sinó sobretot no notar cap molèstia, no? Que és el que et farà avançar després. Aquí està lluitant l'Ogni, innocentment, que la pilota de Sori escapa, se'n va per la línia de porteria. Què és el que us deia Miquel a l'entrenament, per exemple, ahir, Ronald Koeman? Ell estava esperant, es notava amb el seu estat d'ànim més bromista, perquè segurament dissabte passat es van portar una decepció quan no va sortir aquells últims minuts davant l'Osasuna. Penso que van venir determinats per la possible targeta o per la possible eliminació d'un dels jugadors, no? En aquest cas Stoikov. Aleshores era un 2-0, a l'Osasuna un equip, un rival doncs dur, d'aquests que et marquen molt estretament i que s'entreguen molt i lluiten molt, no? Aleshores penso que l'entrenador amb bon criteri va considerar que valia més lligar bé el partit, no? I deixar per més endavant doncs l'estrena de Ronald Koeman, i més sabent ja que en aquest partit de segur que el jugaria, no? Exacte, recordem que ha estat per l'ascensió de José Ramón Anxanco quan hem vist una ocasió al Barça que abans s'ha apropat a la porteria de Gikov, la passada amb vaselina de Julio Salinas, no hi ha arribat Guillermo Amor, el públic ha fet honor d'aquells que ressonen per tot l'estadi, i ara el fora de banda és pel Barça, ben provocat per aquest home al lateral, Nando, un dels jugadors més regulars d'aquest Barça 90-91, convertit en una màquina de fer futbol, un Barça que s'escapa a la Lliga, un Barça que vol guanyar no només la Lliga, sinó també la Recopa d'Europa i la Copa del Rei, competició que jugarà un cop finalitzada la Lliga a partir de mitjans de juny. Ronald Koeman cap a Ricardo Serna. Serna llarg cap a Salinas. Tenidor que està treballant Salinas i està marcant bé Tjerkes, el número 4, la falta d'aquesta entrada per darrere, comesa sobre Covalets, del pare de José Mari Vaquero, quan portem ja 18 minuts de la primera part, no s'ha mogut el marcador aquí a l'estadi, Barça 0-0, Dynamo de Kyiv 0. Yonchenko endarrerint cap a Zaets, per Terkaig, al costat de l'Ofni, molta por tenen els ucraïnesos, uns homes que aquest dematí, quan han trepitjat la gespa i han vist l'estadi, s'han espantat. No sé si és perquè encara tenim son, però no sé, és que a les 7 del matí la veritat és que sorprèn molt, no? Però esclar, per les apreciacions o per l'explicació del seu entrenador doncs ja ve a dir que allà serien les 9 i, home, penso que pel poc dies que fa que estan aquí no acusen el canvi de les dues hores d'endarrerides que hi ha aquí o de retard, no? Penso que no les deuen acusar. Però sí que, a més, ara el terreny de joc està en òptimes condicions, la veritat és que està molt i molt bé. A vegades, fent una comparació, podríem dir que, fent broma, a vegades es diu podríem jugar billar aquí, no?, fins i tot a gols, perquè està molt i molt bé. Jo me'n recordo que les tres temporades que porto aquí és la millor època que està travessant en aquests moments el terreny de joc, no? Aquí veiem aquest equip del Dynamo vestint samarreta groga amb color blau, són els colors d'Ucraïna. Atenció al llançament d'aquesta falta comesa per Ronald Koeman, pot ser perillosa perquè abans Terkaig ha provat ja des de lluny, ha anat directament a les mans d'Antoni Puig Serreta. Veiem el llançament, s'estavella la tanca defensiva per dues vegades consecutives, la pilota la té Betza, endarrerint-la ara. Atenció a Salenko, era el fora de joc. Ara del davanter centre aquest jove jugador Oleg Salenko, molt ben assenyalat pel jutge de la línia d'avui d'aquest àrbitre iugoslau Zoran Petrovic, de 38 anys, que és enginyer, un dels homes que ja ha estat a dos mundials, el de Mèxic del 86 i també el del Mundial d'Itàlia del 90.
Llarg cap a José Mari. Ha tallat bé. Aquest jugador, amb el número 8, Zaec, que ha degut a la baixa d'Esbeiba, que ja hem dit al principi que s'ha hagut de quedar a la Unió Soviètica, ocupa l'eix de la defensa. Salinas se n'està fent un tip avui de treballar. Que bé, està aguantant l'esfèrica. La passada cap a Chikristán, la pilota que no ha sortit, sí. Di Petrovic, que sí que havia traspassat la línia ja de porteria abans de que fes la centrada aquest home, Chikristán. Que en aquesta Recopa 91 ha aconseguit un total de 2 gols. En va marcar un davant el Trabzonspor en el primer partit aquí a l'estadi d'aquesta Recopa 91, i en va marcar un altre aquí a l'estadi davant el Fram de Reykjavik, on el Barça va guanyar per 3-0. Atenció, aquesta bona passada cap a dins l'àrea. Refusar Ronald Koeman, situa ja Víctor Morós. Atenció a José Mari Vaquero. Volen i tenen ganes de donar algun ensurt ja als jugadors de Pusek, però jo no crec que el Barça es deixi avui sorprendre per aquest jove equip. Veiem la repetició. A terra havia anat a parar Víctor Morós. Val a dir també que és el primer partit europeu que es juga aquest any aquí a l'estadi. Des del 7 de novembre, en què el Barça va derrotar el Fram de Reykjavik, no s'havia jugat cap més partit, perquè la competició aquesta va estar aturada des del mes de novembre fins al 6 de març. De moment, però, Miquel, no s'està veient un bon partit. No, i home, encara que és una cosa sabuda ja, que no dic cap cosa nova, seria convenient poder aconseguir un gol, perquè evidentment nosaltres ja agaféssim la tranquil·litat adequada, i després, per altra banda, ells ja desistissin de pensar que poden aconseguir una cosa positiva, no? Seria molt convenient. La llàstima és que les dues ocasions clares, penso que molt clares, que hem tingut, doncs, cap d'elles han estat aprofitades, a diferència dels altres partits, que el bagatge d'oportunitats s'ha equilibrat amb els gols aconseguits, no? Atenció, perquè Salenko, com està lluitant moltíssim, ara s'ha pogut emportar l'esfèrica Eusebio, tot i que el jugador soviètic ha caigut al terra. La pilota per José Mari Vaquero ja totalment recuperat, així almenys ho sembla la pilota, però veus Ferrer, que ha posat també ja la quarta. Veurem si posa el directe, l'obertura cap a Stoikov. Altra vegada l'atac per la banda dreta, aquí està Risto Stoikov. Se'n va d'un, se'n va de dos, aguanta l'esfèrica Stoikov. La pilota per Vaquero, va per l'esquerra, per Chikristán. Atenció a la centrada, el que passa que hi ha 7 homes vestits de groc i blau. La centrada llarga, no hi arriba Guillermo Amor perquè ha fet falta. Així ho ha dit Petrovic. Aquí veiem a Risto Stoikov. I aquí la repetida, la falta comesa pel número 10, Guillermo Amor, sobre Víctor Morós. 23 minuts i 40 segons de la primera part. Barça 0, Dinamo de Kyiv 0. A l'anada va guanyar el Barça per 3-2. Recordem el gol de Vaquero, el gol d'Urbano i el gol de Stoikov de penal. Ferrer, Nando, Ferrer, es marcava ja Julio Salinas, que es va intercanviant la seva posició. No paren de bellugar-se Salinas i Stoikov, com es van canviant. Ara ha pogut Ricardo Serna, com li ha fet falta a Lloren. Aquí veiem el número 11, atenció, aquest també és un dels grans homes. Pot veure un detall molt clar, que quan nosaltres tenim la pilota, sobretot quan la té sobre Serreta, immediatament un jugador va impedir que la pilota li sigui entregada a Ronald Koeman, no? Es podrà comprovar que Ronald Koeman està tocant molt poques pilotes quan nosaltres tenim la possessió de la pilota, no? Però bé, això ve produït pel marcatge que està patint Ronald Koeman durant tots els moments, no? Gairebé cada vegada iniciem el nostre joc o bé mitjançant Nando o bé mitjançant el propi Serna. Ara ja s'està veient que Ronald Koeman ja té un jugador al seu damunt, i fruit d'això, doncs, penso que poques pilotes tocarà, menys que les intercepti o les talli ell mateix, no? Tot el rato té el número 11, Lloren. Aquí veiem com Ronald Koeman s'ha de desmarcar, li costa molt, no pot encarar bé
al camp del contrari. Després ja es desentenen, el 11 ja es desentén, només va poder marcar Ronald Koeman en el moment que ell rep la pilota o té possibilitats de rebre-la, i un cop Ronald Koeman ja dona la pilota, deixa, passa de la pilota i continua marcant a Ronald Koeman, no? I ara li ha tornat a fer falta, la tercera falta consecutiva que li fa Koeman ara sobre Oleg Salenko. Ell ha dit, Koeman, que està físicament molt bé, el que passa, jo no sé, psíquicament, psicològicament, si està preparat ja. Poder, igual té una mica de por en aquestes entrades. Aquí veiem, atenció, el llançament dur a les mans d'Andoni Filiferreta de Víctor Moro. Recordem que al minut 8 el Barça ha estavellat mitjançant Xiqui Begristany, una pilota al pal esquerre de la porteria de Zitkov. La pilota no ha volgut entrar després d'una bona jugada d'Albert Ferrer, un bon toc de Julio Salinas, però poca cosa més, de moment, al llarg d'aquests 26 minuts i 30 segons. Ferrer, ara està aguantant Salinas. Endarrerint cap a Ricardo Serna, li torna Salinas, ha vist molt bé el forat, Julio Salinas no, arriba abans Lofni, i no hi ha manera avui de que el Barça pugui anar lligant jugades ofensives, tot i que s'ha demostrat al llarg d'aquesta temporada que el Barça està jugant de memòria, que al Barça no li afecta l'absència a la banqueta de Johan Cruyff, perquè Charlie de Shaq i Cruyff, ja ho diuen ells, són més que germans. Els tres van, van al mateix acord, no? Sintonitzen molt, i jo he estat durant molt de temps a la banqueta i puc dir, coneixent de causa, que les apreciacions o les decisions que prenen durant el curs d'un partit les prenen de mutu acord, no? Penso que els tres van sospesant la possibilitat de fer una variació, de fer-ne una altra, i al final, doncs, evidentment, no sé qui decidirà, no? Però sí que està, doncs, assessorat pels altres dos, pel Rindy Slot i pel propi Rassad, no? El Cruz estava a la banqueta, i ara, doncs, evidentment, un ha de prendre la responsabilitat, ara només estan dos a l'hora de prendre responsabilitat a l'hora de fer les substitucions, no? Però... Atenció, Miquel, perquè hem vist la primera gran passada de Ronald Koeman, que ha deixat l'esfèrica sí. Sobre el pit de Risto Stoichkov, i aquest ara és qui feu, que ha rebut un cop. La pilota surt ràpida de les mans de Subisarreta. Aleshores, quan ha estat una acció de joc, evidentment el número 11 es desmarca, no? I no té temps d'anar a marcar Ronald Koeman, i es fan té la possibilitat de fer aquesta passada, no? Però quan Subisarreta, doncs, té la pilota i s'està rumiant un moment a veure qui li passa, o buscant de seguida Koeman, a vegades es comprova això, no? Que l'11 ja està al damunt d'ell, no? El llançament de Guillermo Amor, que semblava que també tenia forat per ficar l'esfèrica dins la porteria, però la pilota, aquell llançament que ha anat un xic desviat. És una jugada típica d'Amor, per la posició que ocupa, sempre està esperant el rebuig d'aquestes pilotes que queden una mica en el semicercle aquell de l'àrea, no? I la veritat és que les aprofita molt bé. Té un bon xut, Guillermo Amor, eh? Sí, sí. I és com un bon xut, doncs, podríem dir que engalta molt bé aquest tipus de pilotes, que sempre és difícil, no? Perquè s'ha de coordinar molt bé, i com més avall està la pilota, o més a prop del terra, després has de connectar amb la pilota i és quan millor surten, i evidentment ell ho sap fer. Risto Stoichkov ja ha recuperat el cop que ha rebut a la cuixa. Ha demanat tornar a entrar al terreny de joc, ha entrat, ara la falta és sobre Julio Salinas. Però no es veu molta claredat, perquè darrere la veritat és que el Dynamo sí que ha posat aquí no només a quatre homes, sinó que quan té la pilota ja, o bé Ronald Koeman, o bé Nando, o bé Serna, o bé Ferrer, tots ja estan al seu propi terreny. Ara té la falta ja Ronald Koeman per Xiqui Begristany. Li falta una mica de caliu en aquest partit de tornada, recordem, dels quarts de final de la Recopa d'Europa. Els quarts de final que el Barça ha passat en altres edicions quatre vegades a semifinals, en altres tres ocasions va quedar eliminat en aquesta tanda. Esperem, però, que avui aconsegueixi per cinquena vegada arribar a les semifinals de la Recopa el conjunt blaugrana. Quan ara ha perdut l'esfèrica, l'ha recuperada Yovchenko, el número 10. Ara Lohny combinant bé amb Derkach. La pilota anava llarga cap a la punta ofensiva. Ronald Koeman cap a Andoni Subisarreta, aquest cap a Albert Ferrer. A la dreta troba sol Nando, preferit passar-la cap a Xiqui Begristany, aquest cap a Ricardo Serna. Ronald Koeman, ara sí, a la dreta, Nando. Déu-n'hi-do el passadís que té Nando. Cap a Julio Salinas, intenta ja
El relleu Eusebio, va Eusebio, té davant el Derkach, ha recuperat ara Covalets. Una vegada més, la pilota als peus dels jugadors blau i groc. No ha estat innocent d'aquesta passada en profunditat. El Samari Vaquero, és l'home que ha d'entrar més en joc del Barça. Però recordem que els minuts inicials ha tingut uns petits problemes físics. Ara ja corre com estem acostumats a veure-li. Zaets, Derkach, Yurchenko no ha rebut la passada, anava llarga cap a l'Ogni. Aquest lateral que a vegades es converteix en extrem. La pilota mansament als peus de Subi, aquest cap a Koeman. Ara és Nando, que va intercanviant de vegades la seva posició amb Eusebio. Stoichkov, davant té a Petze. Déu-n'hi-do l'entrada que ha rebut ara Russo Stoichkov. Un home s'ha manifestat que els àrbitres van en contra del Barça d'ell. Atenció a José María Vaquero, i no ha pogut controlar l'esfèric amb el que se li ha escapat. Però la recupera Xiqui Biristany. Se'n va dir a punt d'anar-se'n del segon. Quina habilitat aquí ha tingut Xiqui Biristany, no ha pogut però anar-se'n del segon. El contraatac és de l'equip dels ucraïnesos. Ha estat bé Nando, i la pilota per Ronald Koeman encara no té la presència del número 11 Jouren, tot i que aquest ja hi anava corrents. Eusebio, Vaquero, el persegueix Yurchenko. Continua José Mari. Ara talla Koeman, llarga cap a Julio Salinas, se'n va d'Ecren fora quan es compleix ja el minut 32 de la primera meitat aquí a l'estadi. Barça 0, Dinamo de Kyiv 0. Goikoetxea, aquí el veiem, que segueix fent exercicis ara d'escalfament, i tot apunta Miquel en que José Mari Vaquero, potser per precaució, per prevenció, deixarà el terreny de joc ben aviat. Sí, a més, des d'aquí es veu que el propi Stoichkov i Julio Salinas estan jugant no molt separats, i intenten aconseguir o rebre les passades dels seus companys, però quan van en direcció cap a la banda, no? A diferència de quan, per exemple, juga el propi Goikoetxea, que ja Goikoetxea ocupa una zona ben bé clavat allà a la banda, i després l'Audrup o l'Stoichkov també n'ocupen una a l'esquerra, i després es juga una mica diferent. I sempre hi ha un jugador que espera la passada, no? Que està allà a punt de rematada, no? En canvi, ara falta aquest jugador que està allà a la banda, no? Per fer el típic sistema que nosaltres venim jugant sempre. O sigui, es troba moltíssim a faltar en Toni Goikoetxea. No és que es trobi a faltar el propi Goikoetxea, però sí que ens hem sortit una mica del sistema que nosaltres juguem habitualment, que és dos extrems o dos jugadors agafats a la banda que s'encarreguen de fer la seva jugada personal i de centrar, es limiten a fer això, no? I després un jugador que ja és davanter que espera les centrades d'aquests dos jugadors. Avui, doncs, en absència de Goikoetxea, el Xiqui està jugant més en el mig del camp, no? Aleshores, què passa? Que Julio Salinas i Stoichkov no estan, no actuen concretament en les bandes, sinó que estan més a prop. Perdona, Miquel, que t'interrompeixi, però és que acaben d'anunciar aquí a l'estadi el resultat del Real Madrid-Esparta de Moscou en aquests moments. Empat a un. Acaba de marcar l'Esparta de Moscou. No sabia que venia aquests aplaudiments. Però atenció, perquè ara està l'Ogni sol dins l'àrea, com ara s'ha entretingut el jugador, la centrada que anava a rematar-la Salenko. Aquí ha estat molt lent el número 2, l'Ogni, ara el Barça del que corre, Guillermo Amor, cap a Risto Stoichkov. Guillermo Amor, al Barça li falta velocitat. Jo crec que ha estat la puntualització de Miquel Soler molt encertada. Miquel Soler és jugador al Barça, per això ha deixat tot. I avui, mica en mica, tenim ganes d'anar descobrint quin és aquest sistema tan impressionant del Barça de Johan Cruyff. I ens estava dient això, que al Barça li falten aquests dos extrems. Només avui està Xiqui, que no està... Ara es pot veure que Salinas i Stoichkov estan molt junts allà a l'àrea, i aleshores normalment no juguem així, juguem així en comptades ocasions, tenint en compte el resultat o tenint en compte els homes que poden jugar. Xiqui abans sempre jugava molt tancat i molt obert a la banda, però avui està ajudant una mica al centre del camp. Aleshores falten aquests jugadors a la banda que potser fa que siguin més fàcils. És a dir, hi ha més possibilitats d'arribar a dalt, no? Potser.
passa és que en aquests moments, doncs bé, el criteri de l'entrenador, doncs avui juguem d'una forma... totalment diferent, no? És a dir, quan es posiciona el camp. Atenció al contraatac rapidíssim per part del Dinamo. Aquí està Kovalets, a la frontal. L'ajudava Salenko, esperava Yurchenko a la dreta, però la pilota encara pel conjunt d'Anatoli Puzek. Salenko no ha s'entès amb els seus companys de pilota, veurem si l'atrapa Subi, si l'atrapa Suixerreta, llançant-se al terra Andoni, cridant aquí el capità del futbol Club Barcelona, minut 36 ja de la primera part. Que estrany és que l'estadi del Barça no hagi marcat davant aquest conjunt, que va ser molt bo a la dècada dels 80, sobretot als principis i a mitjans d'aquesta dècada dels 80, però que ara és un conjunt totalment renovat, un conjunt jove que potser d'aquí a uns quants anys tornarà a donar que parlar, però ara no arriba al nivell, ni molt menys, ni a la meitat del nivell d'aquest Barça. El problema és que quan se'n senti a parlar, significarà que la major part dels seus jugadors, o uns quants dels seus jugadors, són jugadors ja consagrats o cotitzats, no?, o amb prestigi. Aleshores, si continua així el mercat futbolístic, no?, i el sistema d'adquisicions dels jugadors, doncs possiblement també quedi una mica desguarnits una altra vegada, no? És el que li passa a aquests equips. Un equip que va ser professional l'1 de gener de 89. Un equip que ha perdut, com dèiem abans, a Protasov, ha perdut a Mikhailichenko. El concepte de professionalitat d'allà, doncs, penso que és força diferent, sobretot amb les remuneracions que perceben, no? Exacte. Xiqui Biristany, ara sí que està enganxat a la banda, se'n va de l'Ofni. Xiqui Biristany, com ha retallat d'un. Volem contratar-li com amaga la pilota amb la cama esquerra, que ha de rebut ara de l'Ofni, la primera targeta que ensenya Petrovic. Claríssima per aquesta dura entrada a Xiqui Biristany. Des de les colles que més agraden al públic, aquestes exhibicions que fa amb la cama esquerra Xiqui Biristany, com amaga, com retalla. I aquí l'entrada del número 2, l'Ofni. Quan estem només a 7 minuts per arribar al descans. Recupera el jugador Bas. Xiqui Biristany, ell mateix serà l'encarregat de llançar aquesta falta. Ara el segon pal, l'avantatge és per Jitkov. El cotxe ha deixat d'escalfar, no?, una altra vegada. Ja no el veig per aquí. Ha tornat a deixar d'escalfar, exacte. Ha tornat a seure's a la banqueta. De ben segur que esperarà poder deixar-li deixar que el descans. Jo crec que serà una opció per la segona part, no?, perquè com ja hem dit abans, ell està en condicions de jugar. Potser com a mida de precaució s'ha pensat, l'entrenador ha pensat que era millor reservar-lo, no?, però depèn de com es desenvolupi el partit, jo penso que serà una opció de la segona part, no? Volem si serà el revulsiu del Barça europeu d'aquest vespre. Quan té la pilota ara Albert Ferrer. Albert Ferrer per Eusebio. Eusebio llarg, buscant sempre el forat. Una vegada si troba Stoikov, ara en aquesta ocasió, per exemple, si trobava Julio Salinas. Ara Eusebio tornava a Salinas, no s'ha entès. I és que Salinas i Stoikov continuen minuts que ens hem de repetir-ho. Es troben molt junts, quan aquí estem veient la banqueta del Barça, en la que es troba Charlie Reixac. Està parlant amb els altres jugadors suplents, que són, repetim, Urbano amb el 12, Busquets, el porter suplent amb el 13, Pinilla amb el 14, Longo i Coche amb el 15, i el número 16, Sebastián Herrera, aquest jove jugador del Barça Promeses, que ja va jugar de titular al partit del 6 de març a l'estadi de la República de Kyiv. La cosa és que avui, com que no hi ha aquesta ajuda dels jugadors als dos extrems, podríem dir, a les bandes, tant Stoikov com Julio Salinas corren més del que en ella és habitual quan es juga d'aquesta forma diferent, no? Avui, com que juguen junts en allà a l'àrea contrària, doncs el que fan, el que passa és que s'ajunten i després s'han d'obrir molt, no? Atenció, perquè això pot ser penal, podia ser-ho, per... Almenys aquí dalt ho semblava, per aquesta penetració que ha fet aquest home, Salenko, que es posa les mans al cap, l'entrada ha estat de Ronald Koeman, i veiem la repetició, sembla ser... No. Penso que ha anat a buscar el penal, no? Aquí veiem... Des d'aquesta perspectiva sí que s'ha vist com posava Ronald Koeman el seu peu esquerre, com el tornava a treure, veiem una altra vegada per quarta vegada. Penso que ell, quan fa la driblada, hi ha un moment que fa un salt, no? Fa un salt com intentant evitar la cama, no? Perquè la podia evitar en tranquil·litat i després, doncs, cau, no? El que passa és que
no es veu de forma molt i molt clara. Potser sí que hi ha hagut un contacte i potser ha estat suficient, no? Però tampoc es pot dir amb justícia. Ha estat un moment d'ensurt quan veiem aquesta entrada d'Eusebio, però és que només hi havia dos homes preparats per la rematada i eren sis defensors. És difícil que es pugui agafar desprevinguda a la defensa del Dinamo quan hi ha un nou corner pel Barça. És el sisè d'aquesta primera part de la que es porten disputats ja 41 minuts. L'encarregat, el Risto Stoichkov, la cama esquerra, com sempre, la pilota, veurem si arriba Eusebio, té a Vaquero darrere, li demana Vaquero, esperant un bolit i torna Eusebio, per a la centrada final Eusebio, llarga, no hi arriba. Nando, tot i que l'àrbitre és Zoran Petrovic, havia ja xiulat la falta del número 2 del Futbol Club Barcelona. No podem tampoc passar per alt les baixes que té el Dinamo, com les d'Alex Sharenkov, també sancionat, i la de Jakovenko, que es troba en fase de recuperació. Ronald Koeman, que està lluitant, ha estat empantat per darrere el número 6, Kovalets. I aquí veiem el ros holandès Ronald Koeman, 145 dies sense poder jugar un partit oficial. Avui ho torna a fer. Estan a repetir la jugada per la banda dreta, la passada llarga d'Eusebio als peus de Julio Salines. Eusebio cap a Guillem Amor, potser al mig del camp, Miquel, li falta aquest Guillem Amor més entonat, que se responsabilitzi de pujar pilotes, perquè, per exemple, dissabte passat Guillem Amor va estar també bastant fosc. És que també els equips rivals... Atenció, perquè la seva... Perdona que et talli, perquè ha fet una bona combinació de Risto Stoichkov, la pilota que era Vaquero, llançament... Llançament ras de José Mario Vaquero, que ha sortit arran del pal dret. A vegades que han tingut tres ocasions claríssimes d'aconseguir el primer gol, no? Referència a allò d'Amor, el que sí és veritat és que no costa gaire també d'estudiar una mica o de fer una anàlisi del nostre sistema de joc i veure que el propi Amor és una de les peces més importants, no? Que totes les pilotes que moltes vegades acaben a l'àrea contrària, moltes vegades passen pels peus del propi Amor, no? I també és un jugador que si no en un partit, en la major part dels partits, pateix un marcatge una mica especial, no? I la qualitat d'ell també està en trobar aquella possibilitat de desmarcar-se. Nando, que guanya l'acció a Jouchenko, el número 10. Estem al minut 43 i mig d'aquesta primera part. Ens estranya que el marcador no s'hagi mogut aquí a l'estadi del Camp Nou. Barça 0, Dinamo 0. Quan ara no hi ha arribat Julio Salines, avança la defensa. Ara es troben fora de joc Jouran, un dels golejadors d'aquest equip, d'Anatoli Pusak. I cap dels dos equips ha marcat cap gol. Sí, però hi ha hagut tres bones ocasions per part del Barça, sobretot la primera al minut 8, el llançament al pal de Chiqui Biristany, aquesta última que hem vist al minut 42 de José Mari Vaquero, i l'única acció ofensiva perillosa ha sigut aquest possible penal de Ronald Koeman sobre Salenko, quan ha rebut falta Julio Salines. Hauria de ser una de les últimes ocasions d'aquesta primera part de l'atac barcelonista. No serà Koeman, sinó que serà Eusebio l'encarregat de llançar-la. Els homes formen la tanca defensiva dels blau i grocs d'Ucraïna. Eusebio deixa cap a Amor, engaltarà Amor per sobre. És intel·ligent. És una falta estudiada, Miquel, això està clar, de les moltes opcions que teniu. Sí, hi ha molta... Bé, hi ha jugadors que reuneixen qualitats una mica comunes o semblants, d'altres doncs entenen evidentment de diferents dels altres, no? I he sabut que una de les qualitats que destaquen en Amor és la possibilitat de xutar des de fora de l'àrea i d'empalmar aquest tipus de pilotes, no? Aquestes voleies, no? Aleshores, aquesta jugada ha pogut, doncs, tot i que estava gairebé dins de l'àrea, ha pogut rematar, no? Cosa que a vegades és una mica infreqüent, no? Que sempre hi ha algun jugador que està a prop i es fa difícil aquest tipus de rematades, i més en una falta que es llança des de la banda. I Petrovic, el iugoslau, al minut 45 i un segon, que ha xiulat la fi de la primera part. Nosaltres és el moment d'anar a la gespa amb el nostre company Quique Waix per parlar amb algun dels protagonistes. Endavant, Quique. Sí, anem apropant-se a Ronald Koeman per saber quin ha estat aquest debut o aquesta reaparició seva
al campo de Barcelona. Bueno, Ronald, ¿cómo se encuentra usted después de estos primeros 45 minutos? Sí, bastante bien. En principio hay un poco molestias, el tendón está muy poco molestias, normal, pero después calentar es mejorar siempre, pero está bastante bien. ¿Psíquicamente se encuentra usted bien? Sí, está bastante bien físicamente y preparado muchas semanas para este partido, ¿no? El público lo ha tratado usted con mucho cariño, ¿eh? Sí, yo también con el público. ¿Va a aguantar durante todo el partido? No sé, yo creo que me voy a jugar también el segundo tiempo y hasta que al minuto no sé. Una pregunta un poco difícil, a ver si no lo contesta usted la verdad. ¿Ha hecho penalti? Para mí más un penalti que no. Para mí, para usted era penalti, ¿no? Sí, para mí sí. Gracias, Ronald, mucha suerte. Barça i Dinamo de Kyiv empaten a 0 al Camp Nou en el partit que ha suposat el retorn de Ronald Koeman a l'equip del Futbol Club Barcelona. Ben aviat al primer minut la primera oportunitat a càrrec del davanter búlgar Risto Stoichkov i el seu xut amb molt de feta se m'ha per damunt del travesser de la porteria de Zitkov. Al minut 8, aquesta gran ocasió, jugada trenada entre Albert Ferrer, d'esperó se li n'escapa Txiki Beristain i amb xut en la dreta se'n va al pal de la porteria soviètica. Era la primera oportunitat del Barça. La rèplica dels soviètics amb aquest llançament de lliure directe que atura Subizarreta després del xut de Jet. Una altra oportunitat a càrrec del Barça, però el xut de Salinas se'n va misto. El xut de Moroz també l'atura Subizarreta. Una altra ocasió a càrrec d'Amor al minut 28. En aquesta oportunitat els soviètics se'n repliquen per mediació de Salenko de cap, que aconsegueix aturar novament el porter basc del Futbol Club Barcelona. Al minut 34, l'única targeta d'aquesta primera meitat per aquesta entrada que ha fet l'OVNI a Txiki Beristain. L'àrbitre jugoslau Zoran Petrovic no ha dubtat ni un sol moment. A 5 minuts pel final hi ha aquesta jugada penjada sobre la porteria del futbol del Dinamo de Kyiv. Aquesta gran ocasió també de José Mari Vaquero a prop d'arribar al descans. Abans, però, a l'últim minut, Amor té aquesta oportunitat. El descans a Camp Barça, empat a 0 entre el Barça i el Dinamo de Kyiv. Tornem al Camp Nou perquè sembla que hi ha protagonistes amb Miquel Àngel Rosselló. Endavant. Sí, bona tarda altra vegada des de l'estadi del Camp Nou. Anem a la llotja perquè Miquel Àngel Rosselló està amb Joan Antoni Samaranch. Moltes gràcies. Senyor Samaranch, ahir va estar davant de la comissió del Parlament Europeu, la comissió d'esports, a la compareixença de Barcelona i Albertville. Quin és l'ambient que respira entorn a la ciutat de Barcelona? Jo crec que Barcelona, gràcies als Jocs Olímpics, està de moda en el món. I és una ocasió que no es podia desaprofitar. I ara tothom espera que l'organització en si tingui l'altura que tots podem esperar d'una ciutat com a Barcelona que ha desitjat els Jocs Olímpics durant tants i tants anys. Què es pot dir de la conclusió de la guerra al Golf? Quines conseqüències pot tenir la participació d'Iraq, la hipotètica participació d'Iraq en els Jocs Olímpics de Barcelona? Dependrà d'ells, perquè nosaltres a Iraq no els hem ni expulsat ni suspès. Nosaltres esperàvem, perquè els Jocs estaven molt lluny, i ara el dia 25 de juliol enviarem les invitacions i entre els països que enviarem la invitació serà Iraq. Després de la reunificació d'Alemanya hi ha alguns problemes en alguns països de l'Europa de l'Est. Albània, Iugoslàvia i també la Unió Soviètica tenen problemes interns. Com pot afectar aquests països, aquests problemes de cada Jocs Olímpics? El que ha afectat és l'organització esportiva d'aquests països comunistes o excomunistes. Molts d'aquests països havien utilitzat o manipulat l'esport com una arma política i avui dia potser l'esport no mereix per part dels governants l'ajuda que tenia que tenir i per això estan passant un mal moment. De Sud-àfrica què ens pot dir? Perquè sembla que hi ha intents que Sud-àfrica participi en els Jocs Olímpics de Barcelona. Podria ser això? Podria ser. Això és l'objectiu d'aquesta comissió que sortirà d'aquí 3 dies, el pròxim divendres, presidit per un senegalès. I aquesta comissió va a Sud-àfrica amb poders de negociar i d'arribar a un acord. Per últim, senyor Samaranch, el Barcelona i el COP92 han arribat a un acord de la utilització de les instal·lacions del Futbol Club Barcelona en els Jocs Olímpics. Era imprescindible per garantir l'èxit dels Jocs Olímpics de Barcelona aquest acord? Jo no puc pensar en Jocs Olímpics a Barcelona sense la participació del Barça. També era impensable. Jo tinc molt content que hagin arribat a aquest acord, encara que a mi em hagués agradat més tenir la hípica en el ministeri. Moltes gràcies, senyor Samaranch, i gràcies per tot.
Aquestes han estat les declaracions del president del Comitè Olímpic Internacional quan ja s'ha reemprès la segona part d'aquest partit entre el Barça i el Dinamo de Kyiv. 48 segons, empat a 0, no hi ha hagut cap substitució. Veritat, Quique Guans, a la gespa? Efectivament, tots dos equips han sortit al terreny de joc com han encetat el mateix durant els primers 45 minuts. Ara hi ha aquesta ocasió clara del Dinamo. Quina errada ha tingut aquí la defensa del Futbol Club Barcelona i Víctor Mora, d'aquest home que no ha sabut aprofitar. Miquel, un altre ensurt. Abans que passés això estava pensant que quan ha sortit anunciat la derrota momentània del Real Madrid, doncs tota la gent ha aplaudit i se n'han rigut, no? Jo pensava que a vegades que bé, no cal precipitar-nos a l'hora d'enriure'ns de la desgràcia dels altres, perquè aquí no tot està resolt, no? En el sentit que ara mateix doncs, ens han donat un espant que home, ens feia emmudir, no? O feia pensar, doncs, ostres, els altres van malament, però nosaltres també no tot està solucionat, no? Penso que abans de riure, val més, no sé, o de riure val més esperar al final, no? Tens tota la raó, Miquel. Torna el Dinamo de Kyiv. Estan com endormiscats els jugadors de Charlie Reixac. Veurem què tal el que fa la Salenko, eh? Directament el xut que ha anat fora per darrere la porteria d'Andoni Subiserreta. 2 minuts de la segona part i, com dèiem anteriorment, cap substitució per part del Barça. Juguen Subiserreta, Nando Ferrer, Koeman, Serna Vaquero, Eusebio Stoichkov, Julio Salinas Amor i Chique Beguiristany per part del Dinamo de Kyiv. Jikov, Logny, Betza, Tierkac, Mato Valenko, el capità Kovalets, Víctor Moroz, Saez, Zalenko, Yurchenko i Lloren. La pilota ara la té Ricardo Serna. Cap a Albert Ferrer, l'home que va renovar ahir com a professional. Divendres ho farà Aleixanko. Fa pocs dies ho van fer altres jugadors, com a Subiserreta, Vaquero, gent que el Futbol Club Barcelona els vol assegurar com a mínim fins al 95-96. El que falta ara és Ricardo Serna. I el que passa aquí a l'estadi és que Julio Salinas cau a terra davant l'entrada de Mato Valenko i també de Víctor Moroz. L'àrbitre no xiula res i ara el que ha xiulat és fora de joc de Lloren. Aquest Dinamo inexpert ha estat campió de la Lliga de la Unió Soviètica, una Lliga que va acabar el passat mes de novembre i, per tant, la propera temporada el Dinamo jugarà la Copa d'Europa. Aquest any la Lliga 91 ha començat, ho va fer el passat 10 de març. El Dinamo ha jugat 2 partits d'aquesta Lliga, els 2 a casa. Ha perdut el primer davant el Torpedo de Moscou per 1-3. L'equip botxí del Sevilla, recordem-ho, a la UEFA. I en la segona jornada, jugada el passat dia 15 de març, o sigui avui fa 5 dies, el Dinamo va empatar a casa davant el mateix equip del Shakhtar de Donetsk. La pilota la té ara Derkac. Endavant, Quique. Sí, a darrere de la porteria de Fitarreta estan fent assajits d'escalf 3 jugadors ucranians i davant de la banqueta de l'equip precisament ucranià ho està fent Goicochea. Altra vegada Andoni Goicochea. Per tant, Vaquero no s'ha quedat a la banqueta al descans. La pilota la porta ara Kovalets. Té a Koeman. I tampoc xiulen res, tot i que Kovalets ha caigut a terra. Miquel, jo ara no me la vull jugar, perquè al final del partit Koeman dirà era més penalti que menys. Com si es posen les mans al cap. Veiem la repetició d'aquesta entrada, veiem la caiguda de Kovalets. Sabem la caiguda només, ara, eh? Aquí veiem a la cama dreta, xoca amb la dreta. Home, també hi ha contacte. Jo crec que hi ha contacte aquí, eh? Home, ells són llestos, perquè no... Quan estan a la banda, hi ha jugadors que van a la rematada, el que no fan mai, el que els costa molt fer és la centrada. Busquen de seguida l'àrea, no?, quan un jugador no està molt a prop d'ells. I allà, doncs, intentar buscar l'acció individual i buscar el penal, no? La veritat és que, home, a l'àrbitre podia haver donat aquest com podia haver donat l'altre. Moltes vegades, doncs, hi ha accions que es manifesta molta més comèdia per part del davanter i és xiulat el penal, no? Jo no sé si era... Jo no veia molta comèdia aquí. No, et dic que a vegades hi ha jugadors que fan molta comèdia, ni els toquen ni res, i a vegades l'àrbitre xiula penal, no? Em refereixo quan es veu moltes vegades clarament que no està en penal, però hi ha hagut molta comèdia i pot ser més real, no? En canvi, aquí que sí que sembla que hi ha aquest contacte, doncs bé, l'àrbitre s'ha mostrat molt, vaja, que no ha dubtat. El que passa és que, moltes vegades, si dubtes, ja a vegades xiules el penal, no? Miquel, ara sortirà el Goico pel Julio Salinas.
Bé, veurem ara aquesta incorporació d'en Dani Goicoechea, que ha sigut una de les, no diríem, molt sorpreses, però sí de les novetats, la seva presència a la banqueta de suplents amb el número 15, un en Dani Goicoechea que es troba en ratxa, un en Dani Goicoechea que ha demostrat aquesta temporada, jo crec, Miquel, que estaràs d'acord amb mi, que és un dels millors, si no el millor jugador d'Espanya actualment, el que sí. Està en millor forma... El que ara estava pensant és... Que bé, que ja es veia clar doncs, que sí, que Goicoechea ara substituiria algun jugador, no? Però volia estar una mica a l'expectativa de veure de quina forma o com quedaria una mica reestructurat l'equip, no? Amb la sortida de Goicoechea, que té condicions totalment diferents a les de Julio Salinas, no? I com s'han pogut veure ara, que els tenim també així en línia quan juga, quan l'equip ataca, és el que, doncs el que ja he dit abans, que Julio Salinas i el propi Stoico estan sols a davant, no? Que són com dos davanters. I ara veurem com es disposen els jugadors, no? Si Stoikov queda ben bé davant i pel que sembla, doncs Goicoechea jugarà ben bé per la banda, no? Aleshores tindrà una lluita una mica personal a l'Stoikov, que haurà de cobrir el centre de l'atac i a la banda esquerra, no? I estava dient Goicoechea, Chiqui Vidistany, que s'enganxi molt a la banda esquerra, aquí Vaquero. Vaquero cap a l'Albert Ferrer, a l'esquerra es troba ja Chiqui Vidistany, més a l'esquerra es troba Stoikov, que està obrint, s'està endunt els dos defensors que es troben a l'eix central. Aquí està Risto Stoikov, ha pogut marxar de Derkac, intentava marxar, quan marxava ha estat atrapat en aquesta patada, la falta clara per part i favorable al futbol club. Aquí veiem el número 4, quina patada li engalta a l'esquerra, atenció a l'oportunitat! A sobre de Quiroz i la contrabanda, traspassa la línia, l'àrbitre Petrovic que ha jugat la falta amb anterioritat de José Mario Vaquero al porter Alexander Gijkov. Ha estat una bona ocasió de José Mario Vaquero, que també n'ha tingut una de molt semblant al 1.42 de la primera part. Aquí veiem la passada llarga. José Mario Vaquero, que es desmarca bé, no li persegueix Petza ni tampoc el capità Matovalenko. I aquí, juntament amb Zaitz, li fa falta el porter Gijkov. Ha tret ja ràpidament aquest jugador, el porter que va substituir a Chanov, que era l'internacional que tenia la porteria del Dynamo de Kyiv, un home que també ha anat al futbol israelià, concretament el Maccabi de Haifa. Ara perd el... Semblava que la perdia, José Mario Vaquero estava molt atent. La pilota per Nando, veurem si el Barça es pot treure ja una vegada per totes la son de les orelles. La pilota per Dani Goicoechea, com se'n va, ha fet ja una demostració. Dani Goicoechea no pot, el capità Matovalenko. Goicoechea la posava a ras als peus de Risto. I ara que troba en fons ja els aplaudiments de l'escòpling de l'estadi. Jo crec que ja era hora que sortís Goicoechea, que és l'home més incisiu o més ràpid. I vull dir, no, Miquel, fa un futbol espectacular, perquè aquestes coses que fa són les que agraden, eh? No, precisava una mica l'equip, doncs, un jugador que en acció individual pogués fer centrades òptimes, doncs, pels davanters, tant aquell que s'incorpora la rematada com el propi Stoikov, no? Això és l'important. Ara s'ha anat Víctor Moró, talla Ronald Koeman, Ricardo Serna. I la pilota altra vegada per l'holandès Ronald Koeman. Eusebio, que rep ja l'esfèrica. Goicoechea més a la dreta. Té davant altra vegada el capità. Goicoechea intenta combinar amb Stoikov. Rep una empenta, l'àrbitre diu que no passa res. La rebuda de Derkac, l'home inseparable. Ara ja, amb la sortida de Goicoechea, com que és un jugador que ocupa la zona dreta només, no és un davanter clàssic com Julio Salinas o Stoikov, doncs ja hi ha una mica de variació, perquè ara Stoikov només s'ocupa de la part central de l'atac, del nostre atac, i Chiqui ocupa la banda esquerra, no? Ara ja és una mica més doncs, tal com acostumem a jugar nosaltres. Koeman per José Mario Vaquero. Albert Ferrer ara es troba per darrere de Koeman, l'home que ha intentat poques vegades pujar a l'atac, això és veritat, Miquel. I fa una mica de por a Koeman pujar, a traspassar la línia més del camp, eh? No, és que tampoc és qüestió de jugar, tampoc és qüestió doncs, que ell tingui un afany ara de voler fer xuts o de voler rematar, no? Penso que
que moltes vegades hi ha diferents circumstàncies que es poden aprofitar del partit, i penso que tampoc ara amb aquest resultat de 3-2 o aquest resultat de 0-0, doncs tampoc penso que és qüestió d'esverar-nos o d'afanyar-nos perquè Koeman doncs sigui l'home resolutiu, no? Aquí veiem Aris Stoikov, s'entretén, jo crec que ara sí que ha simulat. Ara sí, jo crec que sí. Ho fa bé per això, eh? Sí, la veritat és que pot picar qualsevol, eh? Però vull dir, ho fa bé perquè l'envien a la caseta, perquè davant la Sassona ben a prop està de l'expulsió. Stoikov, quin gran jugador el búlgar, quin gran golejador. La llàstima és aquest caràcter, aquesta actitud que a vegades adopta sobre el terreny de joc. Ha recuperat bé ara el motoret Albert Ferrer, la pilota cap a Chiqui Beristán, caminat a la banda dreta. Ara la té Andoni Goicoechea, Matovalenko ja està patint, perquè Goico la posa als peus de Chiqui. Chiqui rasa amb la dreta, l'element fluixa a les mans de Zivkov. Però vulguem o no, des del minut 6, ara en portem 11, per tant 5 minuts des de l'entrada, des que s'ha produït l'entrada d'Andoni Goicoechea sobre el terreny de joc. El futbol del Barça és una mica més viu. Li falta però aquesta cohesió, aquesta coordinació entre les seves línies. La pilota la té Koeman, un Koeman que ja fa prou avui d'aguantar sobre el terreny de joc, de moment 51 minuts. I en Ronald Koeman, que mica en mica ha d'anar agafant el ritme de la competició i també confiança en ell mateix, en el seu estat físic. Ara obre cap a la dreta per Nando. Eusebio. Albert Ferrer, els 10 homes de camp del Barça que es troben ja dins el terreny del Dinamo de Kyiv. Ara ha pogut tallar l'Ofni. L'única la porta cap al número 3, Betze. Són els dos homes que normalment es mouen per la banda dreta del mig del camp i la defensa de l'equip d'Anatoli Puzak. L'out pel Barça. Aquí està Guillermo Amor. La deixa. L'anava a deixar? Sí, finalment la deixa perquè sigui Ricardo Serna que tregui aquest fora de banda cap a Ronald Koeman. Malament ha pogut allà recuperar però Guillermo Amor. La pilota torna per Ricardo Serna. Aquest cap a Nando. Albert Ferrer a la banda dreta. Aquí veiem el Xapi, Albert Ferrer, Goico l'altra vegada Ferrer. S'ha desmarcat bé José Mari Vaquero, ha controlat bé amb l'exterior de la volta dreta José Mari Vaquero. Koeman està buscant com es pot desmarcar Chiqui, però l'està perseguint molt bé l'Ogni. La pilota cap ara Eusebio, molt bé cap a Goico. Ho està demanant ja Luis de la pilota per José Mari Vaquero. Li ha tocat malament, no estava en bona posició ni equilibrada José Mari Vaquero, però quina centrada tan bona de Mari. Que l'ha despistat la sortida del porter, perquè semblava que el porter, clar, com que ha sortit amb tanta convicció i ha fet aquella estirada tan esplèndida, no tan espectacular, em semblava que com a mínim podria desviar la pilota, però és que em fa la pena que ni l'ha fregada, no? Aleshores, clar, s'ha trobat amb la pilota que li ha vingut a damunt seu, no? Altra vegada la pilota en posició dels jugadors del Barça, Eusebio, Goicoechea i Ferrer. Ara s'està movent per aquesta banda dreta. Mireu el que fa Goicoechea. Quina centrada! I quasi se la fica Zaet dins la seva pròpia porteria. És que ens hi hem de fixar què és el que està fent Andoni Goicoechea des que ha sortit sobre el terreny de joc. I no us estranyar els crits des de la graderia de Goico, Goico, Goico. Ara la falta de Sergei Youren, abaixant-se perquè Nando caigués al terra, quan estem veient la repetició d'aquesta última acció d'atac del Futbol Club Barcelona. Equip que torna a portar la pilota als seus peus, la porta Eusebio, endarrerida una mica cap al propi terreny per Ricardo Serna. Miguel Stein, Guillermo Amor, Ferrer, buscant Risto Stoikov, ara s'ha anticipat bé Derkaj i també ho ha fet bé Matovalenko cap al seu porter. Ja 15 d'aquesta segona part, estem a 30 per arribar al final. Com hem pogut veure, el marcador continua d'empat a 0 aquí a l'estadi. Ara un partit que a priori es presentava, inclús deia Miquel Soler, que podia ser d'un 3-0, seria el bo, però de moment el Barça que no pot marcar. No ho veurem, perquè ara Chiqui s'està escapant bé, ha rebut una empenta, l'han desequilibrat. Joran Petrovic, l'àrbitre, diu que no passa res. I el que se l'endú ara és Kovalets. Llarg cap a la dreta, està pujant Víctor Morós, ha posat el cap Goicoechea.
La falta de Guillermo Mor. Zaets, cap a Lofni. Aquest cap a Petza, el número 3 del Dinamo. Ronald Koeman amb el cap. Ai, que es fan un embolic, atenció perquè això pot ser perillós. Salenko a la frontal és perillós. El llançament, ha posat bé la càmera. Està andando el refús de Guillermo Amor. Derkets amb el cap, pot controlar ara amb el pit. Salenko, la pilota que arriba als peus del número 7, Víctor Morata. Atenció perquè el Dinamo no té por i el gol! Ha marcat Sergei Youre en el minut 16 de la segona part. Ai, Miquel, ai, Miquel. El que deies tu abans. El que deia, que no ens precipitem a cantar i a posar-nos contents perquè la veritat és que ells ja des de la primera part i també aquesta segona així amb algunes ràfagues de joc doncs s'han anat aproximant, no? I ja ens han creat algun problema amb aquells possibles doncs penals o de jugades que bé, que tenien la seva perillositat, no? Bé, ha arribat aquesta jugada de combinació. Per això deia que hauria estat convenient ja en aquelles jugades que han tingut clares la primera part d'haver aconseguit com a mínim un gol, no? Tenir una renda d'un gol a favor, doncs penso que hagués desarmat força a l'equip del Dinamo de Kyiv, no? En canvi, ara penso que ens poden continuar creant problemes, no? Perquè tenen un joc molt reposat i molt tranquil, no? D'aquests sense presses. Perquè tot i perdent 3-2, en cap moment s'han mostrat amb presses, no? I amb precipitació, no? Sinó tot el contrari. Els que no ho veuen clar, doncs no llancen la pilota endavant. Jo, Miquel, si vols que digui la veritat, he quedat una mica mut, perquè està molt bé la jugada d'atac de Víctor Morós, la passada amb la cama esquerra, i que bé l'ha posat Sergei Youre en aquest jugador de 21 anys, quin gran jugador, un home que va estar a punt de fitxar per l'Espartak de Moscou, el que avui és el rival del Real Madrid, al final es va quedar a les files del Dinamo de Kyiv, i de moment aquí l'estadi 0-1 pel Dinamo de Kyiv, però val a deixar ben clar una cosa, que ja ho deia Xavier Azcargorta al principi del nostre programa Europa en Joc. I ara espereu un moment perquè està atacant Risto Stoikov, cau dins l'àrea, no passa res. I com dèiem, ja ho ha dit Azcargorta al principi d'Europa en Joc, el Barça va guanyar l'anada 2-3, per tant, el que ha de fer avui el Dinamo, si vol passar a semifinal, és guanyar de 2, o bé que en cas que guanyés només d'un, hauria de ser per 3-4, o sigui, hauria de marcar un gol més que no pas el Barça a Kyiv. El Barça va marcar 3, per tant, el Dinamo hauria de marcar 4. Ara bé, ara la cosa... De moment, amb el 0-1, el Barça passaria a semifinals, perquè, tot i que la renda és d'un gol d'avantatge per cada equip, és un 3-3 al global, però el Barça va marcar 3 gols. A la Unió Soviètica, el Dinamo només n'ha fet un. Però si el Dinamo ara marca un altre, ja seran 0-2, seran 2 diferències, i llavors sí que el que passaria a semifinals seria l'equip d'Anatoli Fuzek. No avancem a aconteixements, perquè jo no crec, i tampoc crec que Miquel pensi que el Barça pugui ser capaç de perdre 0-2, o de 2 gols de diferència, perquè aquest Barça sí que ha demostrat al llarg d'aquesta temporada que sí té poder de reacció. Sí, sí que ho hem demostrat. I també és veritat... Inclús jugueu millor, anant, eh? A vegades jugueu millor anant perdent d'un gol, eh? Sí, sí, sí. El que passa és que... Home, sí que és veritat que no tot està... No hi ha res perdut, no? En aquests moments encara estan intactes les possibilitats de passar. Ens afavoreix a nosaltres. El que passa és que... per estar tranquils i per no haver de patir fins al final del partit, perquè en el cas que ells aconsegueixin un altre gol, després sí que ja vas jugues a contrarrellotge, no? En aquests moments, o durant tot el partit, ells ho han estat fent, però, no sé, se'ls veu freds, no sé si és que ja es distingeixen per això els països de l'est, no? Però en cap moment han mostrat presses, no? Ni ara, quan portem tots aquests minuts, han mostrat presses, sinó que juguen tranquils, potser també perquè tota l'estona han estat dient que és molt difícil guanyar o és molt difícil passar l'eliminatòria. En el cas que nosaltres passem a l'eliminatòria, que no és el que desitjo i és el que tot s'apunta, que nosaltres aconseguirem passar-la, també obres l'expectativa, en un cas que només quedéssim 0-1, obres l'expectativa que el pròxim rival que ens toqués ja no temi tant el fet de jugar aquí en el nostre camp i que pensi que pot també guanyar. Exacte.
De moment el que està clar que el Barça, amb aquest resultat de 0-1 en contra aquí a l'estadi, encara es classifica per semifinals. Ara bé, si li marquen un gol més i són dos els que guanyen d'avantatge els soviètics, serien aquests els que passarien. Portem 20 minuts ara exactament de la segona meitat. El gol ha marcat Sergei Llobre en el minut 16. I el que porta la pilota ara, la controlant-la, és Víctor Moroz, l'autor de la passada. Ara llarg, cap a Petze, el número 3 que a vegades ajuda Salenko i Lloren, que juguen a l'atac. La pilota Víctor Moroz ha pogut tallar el Barça, ho fa José María Baquero, Guidre Bosch cap a Stoichkov, no s'ha pogut donar la mitja volta. Albert Ferrer, Baquero, les passades tampoc ara són encertades dels jugadors del futbol com a Barcelona, Víctor Moroz, el número 7, atenció que toma, que està fent moltíssima feina al mig del camp, la pilota per Matovalenko. No pot, amb el Cochea. Què li està fent Andoni Cochea, el capità Matovalenko. Vista Stoichkov, falta aquesta rapidesa. Ara cap a Albert Ferrer, Guillermo Mor ha d'anar per Ricardo Serna, aquest és el que té ara l'esfèric als peus. Nando Ronald Koeman. Eusebio, Stoichkov. Amb Stoichkov, que cerca bé Stoichkov, la frontal, llançament al... Però què és el que ha fet José María Baquero, Miquel? Des d'aquí es veu perfectament. Ha vist Stoichkov, que tenia dos homes de davant. Se'ls han portat, aquí veiem com se'ls han portat. Se'ls han dut, sí. M'estranya, bé. És que amb la posició tan òptima que tenia, òptima a l'hora de xutar i d'agafar porteria, no? Evidentment, sempre és difícil aconseguir el gol, no? Però Stoichkov, a més a més, és un molt bon xutador. A vegades s'ha de semblar com si no agafés molt bé la postura de xut, ja li ha sortit elevada. Ha xutat per sota, ha agafat aquest llançament per sota la bota, per tant, s'ha enlairat tampoc la posició del cos de la correcta. Ara la té el d'Esperó, cap a Guillem Amor, altra vegada Risto Stoichkov, li demana Chiqui Biristany, va a l'esfèrica amb ell, sí, la té Chiqui, li demanava ja Baquero, no sap què fer, Baquero, dins l'àrea, cap a Amor, Amor podrà llançar amb l'esquerra, malament. Malament perquè al moment de donar mitja volta ja tenia tres homes a sobre, no hi ha pia perdut. Se l'ha hagut de parar. L'ha hagut de parar també, exacte, i ha perdut la visibilitat de la porteria. Veiem la repetició, Baquero, un curt, ha hagut de parar-la, s'ha girat, 1, 2, 3, 4, i allà al mig. Barça 0, Dinamo de Kyiv, 1. A vegades en aquestes accions, una cosa que els jugadors no acostumen a fer mai és xutar de punxa, perquè no tens temps d'agafar postura i de poder xutar amb l'empenya de la cama, amb l'interior, aleshores amb la punxa és el recorregut més curt. I a més a més, moltes vegades és infal·lible, no?, tant a prop. Com havia arrencat des de darrere Albert Ferrer, aquí veiem com està tornant a la seva posició. Al final, però, s'ha avançat massa a l'esfèrica. Ara llarg, fora de joc, de Sergei Llobren, l'autor del gol. L'únic gol que només s'ha marcat en aquest vespre aquí a l'estadi del Camp Nou. Que veu assenyalat Joran Petrovic. Ha tret ja ràpidament l'esfèrica Ronald Koeman cap a Albert Ferrer, perseguit, ha entrat per Lloren. Koeman, Nando, buscant a Goicochea. Ara no li sortit bé a Goicochea, li ha posat bé tancant les cames Matovalenko. Recupera Eusebio. Goicochea, no hi arriba Stoichkov. Ha arribat abans Derkach, Oleg Salenko. Aquí està el número 9. Mira, mira com que ve amaga l'esfèrica Oleg Salenko. Ara, però, se l'ha deixat darrere. Ah, li ha entrat Eusebio. Semblava que li havien fet falta per darrere a Eusebio Sacristán, el noi de Valladolid, però l'àrbitre no ho ha assenyalat així. Lloren. Continua Lloren. Es fan un embolic, la defensa del Barça, se l'emporta, no, en falta, però. Se l'ha emportat Petze, en falta. I així ho ha assenyalat Petrovic. El que podem fer i el que hauríem de demanar, Miquel, és a Johan Cruyff, que està veient el partit per la televisió, que estigui tranquil. Sí. Jo crec que s'ho agafarà bé. Des que l'equip rival, des que el Dinamo de Kyiv ha aconseguit el gol, que en aquests moments fa que estigui... fa que
vagi amb aquest avantatge d'un gol. Nosaltres també ens hem assabentat una mica i com que moltes vegades acabem la jugada, ens col·loquem bé per impedir que ells s'acostin a la nostra porteria com s'han acostat abans. És a dir, quan un dels nostres és superat, moltes vegades rep l'ajuda d'un company perquè està pròxim a ell. Estem potser una mica més ben col·locats ara. Hem vist aquí també la repetició d'aquell llançament amb l'esquerra d'Eusebio, que ha passat fregant el pal a esquerra de la porteria de Zhitkov. Un bon llançament, un bon que cau el d'Eusebio. El Barça avui que no troba el forat de la porteria del rival. Ara out pel Barça, la pilota que arriba José Mani Vaquero. Guillermo Amor, ara obrint cap a Albert Ferrer. Altra vegada començar a córrer per Albert Ferrer. Stoichkov endarrere cap a Eusebio. Eusebio buscarà Goicoechea, ho buscarà Stoichkov. Busca el forat, l'espai 8. Allà corre Stoichkov, ho fa més amb el set d'Erkaig. Li ha fet falta el búlgar al marcador, aquest home, el número 4. A Boris Derkaj, un dels veterans d'aquest equip, té 26 anys. Dos veterans d'aquest Dynamo de Kyiv, que en aquesta recopa 91 a la primera tanda va deixar fora el Kups Kuopio de Palloseura, l'equip de Finlàndia, a l'empatar allà 2-2 i guanyar a Kyiv per 4-0. I en vuitens de final se les va veure amb el Dukla de Praga, va guanyar Kyiv per 1-0, empatar a Praga a 2 gols. Per tant, el Dynamo de Kyiv no ha perdut cap partit fora del seu estadi en aquesta recopa 91 dels dos que ha jugat. Va empatar a Finlàndia, va empatar a Praga i, curiosament, amb el mateix marcador, 2-2. I aquí a l'estadi el Camp Nou està guanyant. Però, curiosament, sense perdre en camp contrari en la recopa, podria quedar eliminat. Eusebio, ara empenta sobre Stoichkov, clara. Petrovic no a la vista. I ja comença a gesticular el jugador búlgar, que dilluns aquí veiem la repetició, l'empenta clara de Derkaj. Miquel, s'ha vist les dues mans del defensor. I el jugador búlgar que protestava ja feia també gesticulacions, i aquest home que va veure, que es va reunir i va haver d'escoltar el sermó el passat dilluns de Charlie Rechak, que li va recriminar l'acció, aquest tipus d'accions que fa el búlgar. Koeman llarg cap a Goicoechea. La passada extraordinària, mil·limètrica. Veurem què fa Antoni Goicoechea. Enderra cap a Chiqui Beristany. Aquest peu pot llançar Vaquero. No, ha hagut de controlar-la amb el pit. Se li ha avançat, però com està lluitant José Mari Vaquero? Pot lluitar. Se l'endú el Ferrer, la pilota per Chiqui Beristany. Aquest torna a posar una mica de serenitat. La pilota per Ricardo Serna. El Barça no és que estigui jugant molt bé, però ara sí que està agobiant molt més el seu rival. L'està tancant en la seva parcel·la. Pot controlar Stoichkov. Carrer. Amor amb el pit. I quan anava a xutar, la pilota córner. Des de la cantonada haurà de treure ara i s'haurà de posar en joc la pilota. Zaets, ara Petza ha tocat en darrera instància a l'out pel Barça. Minut ja 29 amb 23 segons de la segona part, estem a 15 i mig per arribar al final. Perd el Barça 0-1 de moment. No ha pogut trobar Guillermo Amor, malament. Víctor Morot ja l'està demanant allà Jurchenko, la passada llarga, el remat de cap d'aquest home, Sergei Jouren. Quina centrada tan bona de Jurchenko. I aquí el que ha de fer Andoni és el que estem veient, rascar-se el nas. Volem dir, mirem el cel, perquè aquí veiem la repetició, la rematada de cap ara posterior de Sergei Jouren per sobre el travesser d'Andoni Suïssarreta. Un altre ensurt aquí, com es posa altra vegada les mans sobre el cap el davanter Jouren, autor de l'únic gol d'augment del partit pel seu equip. Al minut 16 d'aquest període, el públic està aplaudint per animar aquest Barça, que avui està mostrant una fisonomia que no coneixíem aquesta temporada, Miquel.
A vegades s'ha de tenir sort, perquè en aquesta centrada, que ha estat impecable, ha estat molt i molt precisa, després la rematada de cap a la mitja sortida de Subissarreta, pensant que podria arribar-hi, i fins i tot es pot comprovar per la televisió que hi ha un salt de Ferrer una mica impotent, saltant amb les mans, que amb mala sort potser també hagués pogut anar a la seva mà, vull dir que a vegades també es necessiten cops de sort. El Barça, que no havia patit gens en les dues darreres eliminatòries davant el Trastevere al front de Reykjavik, avui està patint una mica en aquesta derrota en un parcial de 0-1, perquè si encaixa un altre gol i no en fa cap al Barça, haurà dit adéu a aquesta Recopa 91, que aquest any té com a escenari la gran final el dia 15 de maig a la ciutat holandesa de Rotterdam. Jo crec lloc on el Barça hauria de ser-hi, i com no, hi té cabuda, sobretot el Barça d'aquesta temporada 90-91. Atreu la falta ja Ronald Koeman, salta Stoichkov, ha saltat, però, perdó, Vaquero, no hi ha arribat Xiqui Vigristany, tampoc ha arribat Koeman, Albert Ferrer, Real pot solucionar Nando. Masses, masses problemes. Ara com estava corrent Covalets, el número 6, que aquesta segona part ha canviat de banda, que veiem com retorna a la seva posició, masses en surts. Costa respirar inclús des de la banqueta del Barça. Goicoechea, la centrada. Stoichkov com s'ha ajupit perquè caigués Lohny, la pilota directament fora. És favorable als ucraïnesos, que com han pogut veure en algunes imatges, avui llueixen la publicitat, un tipus de publicitat que té una explicació. És d'aquesta casa publicitària que ha ajudat els afectats per la gran catàstrofe de Txernòbil, que va col·laborar gratuïtament. És per això que llueixen aquesta publicitat al Dynamo de Kyiv en partits europeus. Aquí es feia un embolic, pot recuperar Stoichkov, no, la pilota surt després que l'hagi tocat Andoni Goicoechea per la línia lateral, molt a prop de la línia que divideix els dos territoris. Minut 33. Deixaria un mal regust, Miquel, aquesta derrota aquí a l'estadi, encara que s'accedís a les semifinals. Sí, sobretot per això, que el pròxim equip que ens toqués en l'eliminatòria, podria pensar que, malgrat la bona trajectòria que portem, on només hem cedit un empat o dos empats aquí, aquesta derrota, després de la clara victòria a camp del Dynamo de Kyiv, podria denotar que bé, que ha estat un partit mal, potser no al nivell que nosaltres és habitual, però que també és possible que en el partit que rebessin nosaltres a l'equip, doncs tampoc es fes un partit brillant. El que sí que és veritat és que per accedir en una següent eliminatòria sempre s'han de fer dos molt bons partits, no? Que la sort també t'acompanya una mica. Sí, demà, Quique? Sembla que a l'Esparta ha fet el tercer gol. Sembla? Sí. Jo diria que segur, però... L'ha fet. Es nota molt amb la reacció del públic al Camp Nou, que ara està més pendent del que passa al Santiago Bernabéu. El Madrid que perd per 3-1, el Barça aquí està perdent per 0-1, però es classifica si acaba el partit amb aquest resultat. I et volia preguntar, Miquel, que és molt curiós, es pregunta als aficionats i socis del Barça, us costa bastant, sobretot en aquesta segona fase del campionat de Lliga, guanyar a casa? Aquí ja no vaig als empats davant el Burgos, ni als empats davant el Tenerife, però, per exemple, el passat dissabte contra el Barcelona, tot i que es va guanyar, va costar. Si cada partit és diferent, la situació és diferent, els oponents també són diferents i... Com a norma general, us costa guanyar aquí a casa? Els equips... És que a vegades el que sí que et crida l'atenció són declaracions d'entrenadors, que vindrem a jugar a l'atac i no renunciem a res, no? Quan pots comprovar de forma clara que si marques un gol a l'equip contrari aquí a casa, en comptes de dir, saps què, estem perdent, no ens queda cap altre remei que anar endavant i intentar empatar el partit, doncs continua jugant de la mateixa manera, a vegades deixant molt aïllat a un davanter només a la punta d'atac de l'equip i renunciant una mica a esperar que hi hagi una passada molt llarga i hi hagi un contraatac i marquis un gol o un rebot o una jugada fortuita, no? Aleshores, què passa? Aconsegueixes un gol perquè l'equip contrari s'obri i no passa mai, fins que portes 3 gols o 4 gols, no?
Aleshores fa que sigui difícil. És a dir, no canvia gaire l'aspecte perquè aconsegueixis un gol moltes vegades. És una mica igual. Aquesta està l'explicació de Miquel Soler del perquè el Barça li està costant aquesta temporada guanyar a casa, no així a fora, no sense anar més lluny, aquest resultat de 1 a 5 a Zorrilla el 24 de febrer, Valladolid 1, Barça 5, o aquest 0 a 6 de fa una setmana i mitja, 0 a 6 davant el Atlètic de Bilbao. El fet de jugar a casa, és a dir, quan l'equip rival rep la teva visita, et fa canviar una mica, és a dir, jugues a casa, encara que t'enfrontis al Barça, que en aquests moments anem primers, el més normal és que tu en la part més interior pensis que pots guanyar el partit, aleshores vas a intentar guanyar el partit. Aconsegueixes un gol i l'equip rival ja canvia la seva forma de jugar, juga amb més atreviment i ha d'anar més a l'atac. Aleshores, quan nosaltres podem aprofitar el que tothom utilitza, el contraatac, que sempre és la millor forma de jugar. Veiem el llançament d'aquesta falta de càrrec de Petze. Falten només 8 minuts i mig perquè s'arriba al final i deixem de patir aquí l'estadi del Camp Nou perquè el Barça està perdent per 0-1. De moment no passa res. El Barça és a semifinals, però que no han encaixat un altre. Sobre en baix, Serreta ara amb seguretat atrapa davant la presència de Salenko i la companyia de Ronald Koeman. Goicochea amb Mato Valenko, que aquesta segona part està treballant molt perquè ha d'estar molt a l'aguai del que faci l'extrem navarrès. La pilota que la portava Yurchenko, dels homes que dirigeix més el joc ofensiu del Dinamo. Ara s'escapa l'Ofni. Déu-n'hi-do els moviments en diagonal que estan fent els jugadors del Dinamo de Kyiv. És curiós com s'estan bellugant el número 2 i el número 3 per la banda dreta, l'Ofni, que va en diagonal cap al centre central, moment en què Petze, el número 3, se'n va cap a la dreta i es converteix en un extrem. Són moviments que està fent molt ben dibuixats en aquesta segona part els homes de Puzak. Goicochea, Guillermo Amor i Ricardo Serna. Només hi ha hagut una substitució en aquest partit, fins ara, recordem l'estat a Múrcic en aquest període, que el club que ha substituït Julio Salinas. Ara falta sobre Stoichkov. A prop de la frontal de l'àrea gran d'aquest semicercle. I veurem, sí, ho estem veient ja, que Ronald Koeman s'està apropant i el públic que demana silenci. Quants mesos feia que el públic... Com feia, no? Com fa que el públic doneu un gol d'aquest d'entrenament? Aquest any, la seva bona forma... També... En la seva bona forma també destacava els penals que marca, no? Que és gairebé infal·lible. I aquest tipus de jugades, no? Pilota parada. Anem a veure, Miquel. Com llença... Ronald Koeman llença el... No ha xutat amb força. És normal, és lògic que no vull dir xutar aquells cacaus dels que estàvem acostumats. El tendó no el té el Tefi, diu que està al 100%, però ja hem sentit el descans en declaració del nostre company Quique Guas, com al principi ha notat certes molèsties, per tant, és millor no forçar, és millor anar aguantant, i el que està fent és aguantar ja perquè porta 84 minuts seguits jugant Ronald Koeman, després de 145 dies sense fer-ho en partit oficial. Sergei Gudjouran s'escapava de Nando, no li ha hagut de fer falta obligatòriament. I el que podia haver estat una nit de festival blaugrana s'està convertint i es convertirà en una nit molt mediocre del futbol per persona que s'haurà d'oblidar avui mateix. Víctor Moroz. Ai, ai! Eren dos, la pilota tocant a l'esquena d'un i altre que se'n va fora. Jo, Miquel, em fas patir perquè et veig bufar molt. Cada vegada que s'acosta la pilota a la nostra àrea pots pensar, potser avui és un bon dia o és un mal dia, avui és el dia de la desgràcia, avui és el dia de la sort. Penso que es queden escassos minuts per la culminació del partit i que no hem de passar majors problemes. Aquí està Guillermo Amor. Ara la patada ha estat de Covalets. I el Barça que perdrà el primer partit de la Recopa
a l'estadi, no així en aquesta competició, perquè recordem que en el debut del terreny del Transport ja va perdre per 1-0. Va ser el primer partit que va perdre el Barça aquesta temporada en competició oficial. Aquí la passada llarga per José Mari Vaquero dins l'àrea i arribarà Eusebio, arriba Eusebio, no ha pogut però desfer-se'n de Matovalenko. La pilota, la passada llarga cap a Lloren, podrà córrer més que Koeman? Sí, corre Lloren més que Koeman. Està però sol davant de 3, se'n va però ara de Koeman. Sergei Lloren, ai, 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 la frontal, ai, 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 no. De Gristany, ara ràpid ha contestat el Barça. Continua Chiquit a l'esquerra, Stoico. Li demanava quina lentitud ara per part de Gristany, Stoico. Albert Ferrer cap endarrere, Amor més endarrere, la pilota cap a una zona on no hi ha gaire jugadors que vesteixen de groc ni de blau. Goicoechea, Eusebio, minut ja 41 i 15 segons. Vaquero, Eusebio cap a Goicoechea, ara molta lentitud i el que està fent el Barça és deixar que transcorrin aquests minuts. Albert Ferrer, la centrada, canviant el cantó, Estoico, la pilota cap a Guillermo Mor, se l'ha descuidat endarrere, Chiqui Vigristany, la volia deixar bé Guillermo Mor, ara li han fet falta, José Mari Vaquero, li ha fet falta a aquest home, Oleg Salenko. Són dos homes que ja estan esperant d'aquí a un o dos anys poder traspassar les fronteres i anar a jugar al futbol europeu, com han fet molts dels seus companys. Gairebé 14 baixes en 3 anys ha tingut el Dynamo de Kyiv, d'homes importantíssim, i el primer va ser Oleg Blokhin. Qui no se'n recorda d'aquest home que va deixar el Dynamo, el que fou el 1975 escollit el potador del futbol europeu. L'última marxada del Dynamo ha estat Basili Rats, l'exjugador del Real Club Esportiu Espanyol, que ara fa dues setmanes va signar contracte amb l'equip hongarès del Ferencváros. Aquí està Yovchenko, com li deixen arribar fins al frontal. Sembla mentida que pugui deixar arribar, que ningú l'entri. Ara Guillermo Amor, minut 42 i mig. Cada minut es fa llarguíssim ara aquí l'estadi. Barça 0, Dinamo 1. El Barça, però, amb aquest resultat accedeix a les semifinals perquè allà va marcar 3 gols. En un ha marcat més, doncs, que el Dinamo no pas aquí al camp del Barça. S'emporta la pilota José Mari Vaquero. El públic demana molta més velocitat i més rapidesa dels jugadors de Charlie Reixac, que deu estar patint d'allò més a la banqueta. I ara no em vull recordar, però, de Johan Cruyff, que el sofà de casa seva deu estar patint moltíssim. Mira un canvi, ara. Sí, està per als balons i el Charlie Reixac ja fa una estona llarga que només indica als seus jugadors tranquil·litat i el temps que manca per la fi del partit. Un Charlie Reixac, però, que ahir a la roda de premsa va manifestar que el partit d'avui seria molt més difícil que no pas el de Kyiv. Ell és conscient que a casa del Barça li està costant molt i no anava molt desencaminat quan va fer aquestes declaracions. Quan ara es traurà la falta per part del Dinamo, s'està reclamant la substitució. Si ara Petrovic en fa cas, Urbano, doncs qui que és el que sortirà en lloc? Stoichkov. Stoichkov. És per perdre minuts, perquè falta només 1 minut i 10 segons. I això fa que Urbano, des que Charlie Reixac ocupa la banqueta del Barça després de l'operació de Sean Cliff, fa que Urbano hagi participat en tots els partits. És curiós també, Miquel, això. Urbano, que no comptava per res per Sean Cliff, amb Charlie Reixac ha jugat poc o molt tots els partits que porta Reixac. Sí, sí. Li té una admiració especial a aquest home, Urbano, no? Penso que no és precisament per això, simplement per les vicissituds de l'equip. Penso que s'ha de comptar amb tothom. La plantilla nostra està molt compensada i si vols fer un equip campió que participi en diferents competicions i que surti a dos de totes, doncs ha de jugar. I mira el que ha fet Urbano, aquesta passada genial cap a Chiqui Vigristany, la passa a la mort, enrere, mort, gol! Ha empatat el Barça, Guillermo Mor, i la jugada l'ha començat Urbano Ortega, minut 44, amb 44 segons, el punt dret en l'aire de Toni Pinsbot, i encara sort que el Barça no ha perdut a l'estadi. La primera derrota a l'estadi aquesta temporada 90-91 no es produirà, perquè al minut 90 Guillermo Mor acaba d'empatar 1-1 el Barça, que ja és a semifinals de la 31a edició de la Recopa d'Europa. Això sí, el partit dolent, dolent, i el Dinamo de Kyiv, que no era tan dolent com semblava, ni tan fluix ni tan feble. Aquí veiem una vegada més la repetició.
I Reixac aquí, ara ja no està tan nerviós. I poder sí que era merescut, això sí. L'empat és, jo crec, Miquel, el resultat merescut d'aquesta eliminatòria. Aquest partit, vaja, perdó. La veritat és que han tingut ocasions molt clares, sobretot a la primera part, clar, tres ocasions claríssimes, el xut al pal, i després les altres dues ocasions. Crec que de la derrota, és a dir, la classificació havia de ser per nosaltres, perquè fins i tot en allà van perdonar força. Està clar, és moment d'anar a la gespa, s'ha acabat el partit, Petrovic ha deixat 30 segons, Barça 1, Dinamo 1, endavant, Quique Guas. Efectivament, aquí ens trobem amb el Xarri Reixac, quin petit, Xarri.